Hola, sóc l'Èlia Pineda i us parlaré de la República de Sud-àfrica aplicant el sistema polític d'Easton. En primer lloc, veiem que hi ha la societat, l'elit política i el govern. Dins la societat ha inclòs un aspecte molt important que va ser l'apartheid. La societat sud-africana es va veure sotmesa a una estratificació molt greu durant aquesta època, que va durar fins al 1994. Per tant, el canvi és bastant recent i, tot i que els valors actuals han canviat molt radicalment, encara existeix un cert grau de diferenciació social. Hi ha 11 llengües oficials, després també veiem que hi ha més de 10 religions, també hi ha ètnies. En total, la població seria d'uns 51.700.000 habitants. Bé, doncs la societat el que fa és, segons la manera d'entendre el sistema polític d'Easton, aporta un input positiu i un input negatiu a l'elit política. L'input positiu vindria a ser la democràcia que es va fer a partir del 1994. L'input negatiu, per exemple, durant l'apartheid, només els blancs podien votar i es produïen moviments socials, per exemple, com la massacre de Sharpeville, on unes 5.000 persones van fer un acte simbòlic de protesta entregant-se a la policia per no dur un document que els identificava com a l'ètnia que eren i els drets que tenien. Dins l'elit política ens trobem 3 apartats: institucions polítiques, estructures secundàries, estructures terciàries. Estructures primàries, que serien les institucions polítiques. Dins les estructures primàries trobem el Parlament, que en aquest cas és de bicambra, consta de l'Assemblea Nacional i el Consell Nacional de Províncies. Després tenim el Tribunal Constitucional, el Tribunal Suprem i partits polítics. Actualment està en govern, és l'ANC, que es diu The African National Congress. Llavors, dins les estructures secundàries trobem 9 governs provincials. Això implica que dins de les 9 províncies que conforma l'Estat trobem 9 governs diferents. Aquests escullen qui formarà part del Consell de Províncies Nacional dins del Parlament. Després també trobem els comitès, que aquests serien l'Assemblea Nacional, NA i NCOP, que seria el Business Committee o Comitè de Negocis. Llavors, tenim les estructures terciàries. He trobat bastantes ONGs. En aquest cas, això també afecta bastant el que seria el sistema internacional que veiem aquí dalt. Dins del govern podem veure que es tracta d'un estat federal. Consta d'executiu cap d'estat o president. S'elegeix un membre de l'Assemblea Nacional per ser el vicepresident. També hi ha el gabinet, que consta un consell de ministres liderat pel president. O sigui, el govern el que fa són les polítiques públiques. A partir de 1994 posa en marxa el programa de reconstrucció i desenvolupament amb la política Growth, Employment and Redistribution. Des de fa relativament poc es va començar a aplicar el National Development Plan fins al 2030. I això es tractaria com una política socioeconòmica pel creixement del país a llarg termini. Doncs el que faria això, per tant, és crear aquest efecte retroalimentatiu que la societat, amb el seu input, aporta a l'elit política i al govern. Finalment, ens trobem el sistema internacional, que afecten molt, sobretot a l'elit política, hem vist, però també al govern i a la societat. Té relacions amb UNESCO i OIT, Organització Internacional del Treball. I això és tot. Moltes gràcies.